Clar, parlar d'empoderament juvenil vol dir assumir que probablement un de cada 3 joves amb els que ens trobarem estan en una situació de pobresa, de precarietat, ell i el seu entorn. Que és el que heu anat visquent durant tot aquest procés. Empoderament juvenil. M'ha semblat una experiència molt maca i molt xula i a la vegada és com una manera de donar veu als joves. Autonomia i respecte, la nostra ambició, drets bàsics garantir, salut, educació, feina i habitatge és la solució. Escolta, jove, és l'hora de... I un acompanyament que no és orientat a ensenyar als joves el que han de fer, sinó que l'administració sàpiga què és el que ha de canviar per escoltar els joves de veritat. Què passaria si diluïm el concepte de joventut i ens carreguem aquesta nostre temps, joves al poder, empoderament, viure i ser pacient. Difonem recursos perquè ningú es quedi enrere, una comunitat unida, cap jove desespera. El concepte de hackathon neix de juntar el concepte de hackejar, que vol dir vulnerar un sistema, amb el concepte de Visca l'empoderament, sentir-nos lliures com el vent. Yeah, cap jove desespera, som una comunitat unida. Visca l'empoderament. A mi m'agrada molt, els països nòrdics tenen una idea que és molt bona, que és hem d'aconseguir que ens vegin com a aliats estratègics. Sentir-nos lliures com el vent. Així que, sisplau, demano un fort aplaudiment per la Sònia. Bueno, per començar m'agradaria preguntar quants de vosaltres sou joves. Empoderament juvenil, fem sentir la nostra veu, als carrers, als despatxos, tots junts en veu. Junts serem més forts, és la nostra missió, autonomia i respecte, la nostra ambició, drets bàsics garantir, salut, educació, feina i habitatge és la solució. Escolta, jove, és l'hora d'empoderar els consells municipals, hem de participar. Units de les mans, seguim endavant, sempre lluitarem, mai ens rendirem, facilitant l'accés, assignant referent, perquè ningú es perdi i es senti lliure com el vent.